Els principals reptes de mobilitat que afronten avui els territoris rurals, especialment pel que fa a l'accés i a les oportunitats, estan fortament condicionats per la seva dispersió territorial i la baixa densitat de població. Millorar la mobilitat en els territoris rurals és essencial per avançar cap a l'equitat territorial i garantir l'accés als serveis bàsics, tal com promou l'Estatut dels Municipis Rurals recentment aprovat. Des de la Gerència de Serveis d'Infraestructures Viàries i Mobilitat, com a especialistes des de fa molts anys en infraestructures i mobilitat, hem començat a oferir suport tant a entitats supramunicipals com als municipis rurals en la planificació de la mobilitat en aquests entorns. Aquest impuls s'ha vist reforçat gràcies a la nostra recent participació en el projecte europeu SmartNet, que promou l'intercanvi de coneixement i bones pràctiques en mobilitat rural a escala europea. En aquesta línia, acabem de celebrar la segona edició del curs de mobilitat rural organitzat conjuntament amb l'ARCA per continuar reforçant el coneixement i les capacitats dels ens locals en aquest àmbit. ARCA, com a xarxa de grups d'acció local de Catalunya, ens dediquem a promocionar el desenvolupament local participatiu. El que ens dediquem és a posar taules perquè les entitats de territori, administracions locals, administracions supramunicipals, però també altres agents del territori, acordin maneres d'afrontar els reptes que tenim a territoris rurals. De les 50 propostes previstes en la guia que es va elaborar a la taula de mobilitat rural, podríem destacar, per una banda, la petició de la llei de mobilitat amb la perspectiva rural, que inclogui les necessitats i especificitats dels territoris rurals. Una segona proposta, que és que els consells comarcals realment tinguin un múscul tècnic en continuïtat i que, per tant, puguin atendre les demandes més locals. El paper dels consells comarcals en l'organització de la mobilitat en les zones rurals és clau, perquè els consells comarcals són aquelles estructures de proximitat amb el territori, aquells que saben què passa realment, quines dinàmiques hi ha i que tracten directament, ja no només amb els ajuntaments, sinó molts cops també amb les persones. Realment ara mateix hi ha moltíssimes oportunitats per innovar en el món rural. Tenim eines digitals que encara ens poden donar un ampli ventall de possibilitats i, a més, tenim ja començades unes dinàmiques de participació i d'inclusió de la gent de les zones rurals que no han de fer més que enxamplar aquestes possibilitats. Per tant, sí, podem innovar. En la meva comarca hi ha molts municipis que són menors de 500, la gran majoria de 500 habitants, i molts són menors de 100 habitants. Aquests municipis, la seva població es troba que no té un bus de línia regular que hi passa cada X minuts, i les demandes moltes vegades dels municipis, això, les problemàtiques que tenen, sobretot són municipis envellits, que molta gent no disposa d'un vehicle propi, doncs les demandes que hi ha des dels ajuntaments és de garantir aquesta mobilitat, de tenir la igualtat d'oportunitats d'una gent igual que algú que visqui a una gran ciutat, per exemple. I aquestes problemàtiques, en el nostre cas, ho solucionem amb vehicle taxi, i com podria ajudar les organitzacions supramunicipals a resoldre una mica o a posar solucions a aquestes problemàtiques, doncs, amb més finançament, amb més infraestructura tècnica i de personal, per poder donar més resposta a aquests municipis petits i evitar el seu despoblament i l'envelliment de totes aquestes poblacions.